Bona nit a tothom. Gràcies per la vostra assistència. I he de dir que per aquest el tio Cook, ja sabeu, aquell període galacantí dels anys 30, inclús abans, que era diputat a Corts pel Rebolledo, defensor de la xusma i de la gent de Tro. Este era el tio Cook, periòdic satíric. Bé, el Casal Popular Tio Cook, per a nosaltres és un honor, jo com a membre del casal, comptar amb la presència de Joan Josep Cardona, que és el factòtum, l'autor i el que manté el calendari dels brillants des de fa ja un bon pessic d'anys. El calendari dels brillants és una publicació que va néixer i que encara viu a la Marina Alta, fa més de 25 anys, que es diu Pronte, és una constància. Ha col·laborat Daniel Climent, que s'acompanya a la taula, i col·laboro jo també, Emilio Berreu, un munt de gent. Hi ha un equip de gent que fa això, encara que ell repeteix que és l'eix central del calendari. És una publicació molt digna, que recull, per una banda, les dades pròpies de qualsevol calendari, o sigui, setmanes, dies, mesos, estacions, però, aquí ve l'especificitat del calendari dels brillants, aporta tota la saviesa tradicional de la gent del camp, dels llauradors, dels mariners, dels pastors, de les frases que estan en els convents i que saben d'agricultura. Observador de la naturalesa, del cel i de la terra, diurna i nocturna, i sobretot de gent de la comarca de la Marina Alta. No oblidem que la comarca Marina Alta no funciona climatològicament exactament igual que nosaltres, com a mínim perquè fa el tema de les pluges, no hi ha comparació. És un calendari que té molt clares les coordenades històrico-polítiques, perquè està germanat en altres calendaris dels països catalans. Per exemple, el calendari cerdà de la comarca de la Cerdanya, que està tocant dels Pirineus, Puigcerdà. Ha germanat també amb el calendari porrerenc de la localitat balear de Porreres i padrí d'un calendari de xicotet que es fa en un poblet de la comarca de la Safor, que es diu calendari de migjorn, que fa Vicent Maiques, que jo no l'he vist, però que ja m'agradaria un dia pegar una mirada. Com cal ser agraïts, he d'afegir aquest calendari perquè una publicació així, que tipogràficament és un luxe, com ja després mostrarem, compta amb la col·laboració d'alguns ajuntaments, i és just i necessari esmentar-los, no? Ajuntaments de... Com els tenim aquí? Bueno, Alcanalí, Beniarbeig, Beniarbeig, Benigembla, Benissa, Calp, Castell de Castells, Dènia, La Xara, Jesús Pobre, Benitatxell, Rafal d'Almúnia, El Verger, Els Poblets, Gata de Gorgos, La Xúbia, La Vall de la Guard, Llíber, Murla, Ondara, Orba, Parcent, Pedreguer, Pego, Sagra, Senitja, Teulada, Tormos, Xàbia i Xaló. Tot fos en un poquet, el calendari va endavant. Sense diners les coses difícilment roden, però és això, va endavant. I la col·laboració, per a mi, inestimable, de Gràfiques Avellà de Pedreguer, perquè el llibre, tipogràficament, si el teniu a les mans, ja veureu que està ple de miniatures, està ple de pàgines, per exemple, pàgines ben dibuixades, aquí més, i en definitiva, des del punt de vista de l'empremta, és un treball. Hem dit també per què això de què vol dir calendari dels brillants, perquè jo no ho sabia, m'ho explicaré. Els brillants es continuen a la Marina Alta el que en casa hi ha les cabanyueles, o sigui, l'observació dels astres en les nits d'agost, no? I a partir d'aquí fan unes prediccions, però paral·lelament a les prediccions dels brillants, de les estrelles i de l'atmosfera del mes d'agost, hi ha la predicció dels clofolls de la ceba, però l'altre diu clafolls, jo sempre dic clofolls, que això ell ho explicarà perquè ell ho ha vist fer. I això, només que ell ho ha vist fer, pot dir com se fa. I bé, continuem. Estudia la posició dels astres, el sol, les fases de la lluna. Si voleu una bona definició del calendari, en tenim prou amb el que diu el personatge que s'ha creat el mateix autor, Joan Josep Cardona, que és un tal Don Joan de Pla de Molins, il·lustre patriota. És un alter ego teu, no? Més o menys. Aquesta és la pàgina en què explica quina és la finalitat del calendari. Calendari dels brillants, adaptat als usatges i costums del meridià de València. El llenguatge, més o menys, vindria a ser del segle XVIII, dels il·lustrats, no?
per don Joan Pladomolins, il·lustre patriota, i que ara Joan Josep Cardona i Ibars, cronista oficial de la vila de Benissa, amb el concurs d'altres doctes barons i assenyades madones, en el 10 no posava les madones, però que anem progressant, eh? Doctes barons i assenyades barones, evidentment, perquè clar, me col·laboren un munt d'altres aquí, és lògic. Donen a imprimir amb les llicències corresponents i que trobarà el curiós lector a les llibreries, mercats i fires i que conté, arreu, calendari, santoral amb els patronatges, festes religioses i populars, aniversaris dels patrons d'oficis i gremis, creences populars, remeis que fan el cas, devocions als sants patrons amb novenaris, tríduums i quinaris, regiment de les fases de la lluna, recomanacions astronòmiques, procuració de les faenes de muntanya del camp i de l'hort, orientació per als patrons de la mar, recompte d'anys darrers, prenuncis, prediccions del temps que ha de fer, consells de medicina pràctica i altres ponderables novetats compostes per a satisfer els afanys de tants com ho demanen per a l'any 2013. O sigui que no estem parlant d'un calendari de paret, que diu les més novetats, sinó que hi ha medicina natural, una cosa que diu ordalies, que després parlarem. Continua. En definitiva, el calendari és un autèntic compendi de saberes populars, remeis, herbes, tu ho has vist, això és un monteu, no? Regiment de la lluna, costums tradicionals, costums de posar el cabàs de la palla en el balcó quan arriben els reis, encarregar la mona a temps, per exemple, no? Tradicions, sants, refranys, no hi ha més sense refrany, per exemple, febrer, per Sant Valentí, l'ametllera florir, març, el que març fa el dia 3, fa tota la resta del mes. Entre Sant Miquel i Sant Francesc, pren la verema tal com és, setembre. Refranys. I sobretot, consells per als llauradors, tant els que treballen en l'agricultura tradicional com els que fan el llaurador natural, que és un apartat molt interessant. D'altra part, hem de dir que aquest calendari també té, com si diguem, dos parts. La part que diguem, probablement, del calendari començaria aquí, i una primera part que és un recull d'articles de diversos autors que cada any és diferent. El vi, la mar, l'aigua, enguany toca el turisme. Ese tema del turisme, des de la vista de les begudes, el tractarà Daniel, i jo continuaré presentant com va el tema del calendari. Col·laboradors, molts i bons, noms que coneixeu. Manuel Joan Arinyó, Vicent Balaguer, Josep Comes, Guillem Gilabert, Josep Xavier Esplugues i Pellicer, que és el metge, no? Daniel Climent, Pepa Guardiola, que és escriptora de Xàbia. I no vull oblidar l'aspecte estètic tipogràfic, les bellíssimes il·lustracions d'un pintor de Pedreguer, com es diu este senyor? Ramon Pérez Carrió. Ramon Pérez Carrió, de Pedreguer, nom important. Perquè el calendari, verdaderament, és un luxe. Hi ha un poquet de publicitat, perquè ja sabeu que això és imprescindible. Esta gràfica s'avellà, treballen molt bé, jo no tinc res a veure en ells, però he de reconèixer, quan jo reconec un llibre quan està ben fet tipogràficament, es nota de seguida, treballen molt bé, clar que són una miqueta lluny. Per als alacantins, la Marina d'Altas ja és molt lluny. Jo no, la meva iaia, perquè m'ha fet aquí uns cursos, quan una persona era molt queferosa i donava molt de quefer i tal i qual, dia, i sentia estar pels de gata. I jo dia, quina gata? És de gata de gorros, que és un poble que està per allà dalt. O sigui, per nosaltres la Marina, clar, en aquells temps de la meva iaia, havia d'anar en carro i estava lluny i de gata de gorgos en aquelles curves. Bé, dit això, passem a la decisió del calendari. La portada. La portada, verdaderament, és tota una declaració d'intencions. Comencem pel marc. Les fases de la lluna plena, la lluna creixent, la minvant i la lluna vella. Després tenim en els laterals el foc, l'aigua, les pluges, l'aire, la terra, el riu Rau, element característic de la Marina Alta, diversos meteors, fenòmens meteorològics, com per exemple la tempesta, els núvols amb les llamps, el fibló, jo li dic la màniga, com li dieu això a vosaltres? La trompa marina. La trompa marina, que a voltes es fan, que és molt perillosa, jo sempre li dic màniga aquí, però té molts noms segons les comarques, trompa, el poble, la mar, la muntanya, verdaderament, què més tenim? Ah, les fruites.
tenim les figues, que representen l'estiu, les magranes, representen la tardor, l'arbós, que representa l'hivern, i les faves, la primavera. Després hi ha els animals, la mula, l'aliment de treball en el camp tradicional, l'animal treballador, el gall, que li agrada més la gresca, la mente corral, l'espardenya i la bicicleta, l'espardenya, el calçat tradicional, la bicicleta, el transport, anem a dir, no motoritzat de tota la vida, i no sé, ah, i em deixava el més important, el mag o el bruixot. El mag amb el seu vestit d'estrales, el seu capell punxegut i una vareta que connecta amb els brillants, amb les estrelles del cel, per a fer les prediccions i totes les altres coses. Bé, aquestes prediccions, ja estic acabant, enllacen a les antigues pràctiques anomenades ordalies. Aquesta paraula no sé si la coneixen molts. Una ordalia és una pràctica de caràcter màgic o religiós. I l'edat mitjana s'utilitzava per a determinar la culpabilitat o innocència d'un home que havia fet alguna cosa. D'aquí va quedar l'ordalia com una pràctica de caràcter màgic o religiós per a determinar malalties, per a determinar el test que farà, etc. I jo, com ja soc, tinc uns anyets, jo m'he criat de xiquetet en Sant Joan, el poble de ma mare i dels meus iaios, jo sí que he vist practicar l'ordalia de carxofes espigades. Les carxofes espigades és agarrar quatre carxofes ja en la nit de Sant Joan, perquè, evidentment, la nit de Sant Joan, tots els poders estan ahí, no? I que ja estan espigades i tenen els filaments, es socarrimes un poquet. I a cada carxofa li poses el nom d'un home que se suposa que és un pretendent de la xica, perquè són les xiques casadores qui ho fan. És el món rural que això funciona així. I lligues cada carxofa al peix del llit. A la pata. A les potes del llit. I la xica es gita. O bé, agafes tres carxofes i li poses en una cassoleta de fang baix del llit on la xica ha de dormir. El cas té que estar la xica i les carxofes. Això no pot fallar. La xica ha de dormir, la finestra oberta perquè entra la serena. I l'endemà, quan s'alça, ha de mirar les carxofes. La que està més florideta, té més bon aspecte, i porta el nom del xic, que se suposa que serà el seu futur marit. Jo això ho he vist, però això el que passa és que ho duien en secret, les dones, la meva iaia, ma mare i companyia, això funcionava així. Igual que jo també he vist practicar altres coses, com això de medir la panxa, ho feia la meva iaia. Això ho he fet jo, trencar l'enfit, totes aquestes coses, es creureu o no, però el de la panxa funcionava. La panxa funcionava. Bé, després està el tema de la predicció meteorològica que es fa pels capolls de la ceba, que això ho explicarà Joan Josep Cardona. I després, per acabar, vos llegiré uns fragmentets del calendari que són verdaderament deliciosos. A mi m'encanta el sentit d'ironia que té este home, em fa molta gràcia, perquè ho diu així molt seriosament, com qui no tren complet, però ho diu. Per exemple, mes de gener. Reis mullats, a Sant Antoni gelats. Me pareix que enguany no serà. Diu, què cal fer? En aquesta pàgina d'aquí, diu, a la muntanya, fer brossa per al corral. Al camp, la vinya podar i empeltar. Després de la poda, fer un tractament per al llampat i el remugat amb arsènic sòdic a raó de 200 grans per motxilla, tenint en compte que el cep no estigui mogut. Amelers, plantar, podar i fer un tractament d'hivern amb olis grocs. Taronger, plantar, olivera, adobar. Nosaltres som la majoria de gent de ciutat, i ja, però això és important. Això és important. Al jardí, cremar els residus de la poda. Podar, esqueixar i plantar arbres, arbusts de fulla caduca. Es pot trobar en flor, mimosa, iberis, azalea i pensaments. A la mar, com que són les calmes de gener, els erissons són a frec de mà. A casa, suposa que si tens corral. Aquí jo crec que a Alacant ningú té corral, però suposa que en Marisa sí, hi ha gent que té corral. Poquets, poquets. Ja en queden poc, però hi ha gent que té corral. Diu, a casa, els vostres animals domèstics estan en zel. Si voleu que tinguin descendència, sigueu complaents i deixeu-los que vagin a la nit de marxa. Les gallines, els gatets i companyia, que vagin de marxa, no? Si voleu tindre aviram casolà
És moment de posar la lloca a covar. Això de la lloca, segons l'edat de, dels presents, això de la lloca segurament no n'ha vist mai cap, una lloca a covant. Clar. I després, ja ve la referència. Als mercats podeu comprar polls a bon preu. Els Reis d'Orient passen pels nostres pobles. Aquí l'està dient. Estimeu el costum i torneu a posar el cabàs de palla penjat al balcó. Després, doctories del mes, el llaurador natural. Això és diferent. Per a combatre el poll, aranya roja, xinxes i caparretes, cal tindre en compte que ponen els ous dins de la corba dels troncs. Convé que la rasqueu i la ruixeu després amb la següent mescla. 4 litres i mig d'oli i usos d'oliva amb 0,9 de sabó. I donar consell de com es fan les coses. Jo crec que està molt bé. Observacions astronòmiques, la posició dels astres. Ja acabar, només per gust, el mes de març, doncs exactament igual, no? Per exemple, a la mar, parlem del mes de març, estem en la millor fosca. Aquí l'ús de la paraula fosca, no sé jo exactament... Que no hi ha lluna. No hi ha lluna, en la millor fosca. I entra la sardina, la sèpia i el moll. Pues si ets un mariner, t'interessa saber que entra la sardina, la sèpia i el moll, no? Ara s'olvida de la mussola, que jo sé que ho sabia, ara, que és el peix que té tardes amb el diable. I és el seu confident, i fa per anys els mariners i es burla d'ells. Si jo sé que he sentit aquesta tradició, que la mussola, no sé per què, es burla dels mariners, que riu dels mariners. Ah, jo no soc molt mariner, francament, tu que tens una barqueta i un iot i tot això, però igual, no ho has vist això? No, això pues ara que és el temps, a lo más, i ja és a veure si t'entrades. Bé, i així cada mes té la seva història. Juny, Sant Antoni té virtut, fa trobar el que és perdut. I aquí en llatí, inutilisque falque ramos amputans feliciores inserit. N'hi ha dos capellans per aquí enmig, com a col·laboradors, no? Un sí. Capellà i un frare. Dos capellans. Dos capellans. Bé, tota pedra fa paret. I bé, jo crec que jo ja he parlat suficientment. No vull acabar, perquè encara som a temps, sense deixar-vos a tots i a totes un feliç any 2013, a les vostres famílies, al nostre benvolgut i també desvalgut país. Feliç any. Joan Carles Cardona, Joan Josep Cardona té la paraula. Bé, pues, bona nit a tots. Jo content i desvanit de vindre a este casal, que és una illa de llibertat i de poder parlar en valencià ací a Alacant, cosa tan complicada i difícil. Avellà, que és en la propòsit d'això del valencià, Avellà, que és l'impressor, és músic. I venia abans a les festes de Sant Joan a tocar i en, no sé si en un bar de per així proper, perquè em va dir que estava prop de la plaça de Bous. Ell i tots els companys van vindre, estaven allà prenent algo i els va costar un senyor que deia que si podia estar en ells perquè havia sentit parlar en valencià i que si la canta era difícil de trobar-lo. Jo encara el practic que està el doctor Rodríguez, que també ha sigut col·laborador d'ací del calendari, ara de moment el tenim descansant perquè convé que l'equip vagi descansant de quant en quant i com el Barça traure l'equip bé. Bé, alguna volta també he sentit parlar de valencià per la part del mercat, hi ha una llibreria o hi ha una papereria antiga que allí, molt antiga encara, que aquell senyor parla en aquesta gràcia alicantina de l'Assur, ellos i tots aquests modismes tan graciosos. Jo he vist el vídeo aquest que teniu vosaltres penjat a la vostra web d'aquest treball magnífic que heu fet d'allí del Raval Roig i de veres que m'emociona veure aquelles persones que d'allí, com també m'emociona alguna volta assistir a missa i veure aquest capellà tan major, don Eduardo, no sé com ho diu, molt major ja, que un dia vaig entrar allí a la sacristia i el vaig encoratjar a seguir i em va d'alguna bona manera animar perquè dic, i vostè que ja té una edat proberta, què passarà? I diu, no, és que jo el que vaig substituir ja tenia edat, és dir, que sempre hi haurà sí, la missa en València. I això és molt important, perquè inclús al meu poble, en la Marina, en tota la Marina Alta, no hi ha ni una missa en València i en València Capital ni una. I això, doncs,
la Iglesia funciona d'esquenes al poble, com també funcionen els polítics d'esquenes al poble, però la nostra mà està en que totes les coses no desapareguin. Bé, fet este preàmbul, que és una espècie de tràiler, diguem-ho així, o d'antic nodo, de lo que és el calendari, vol dir que efectivament el calendari té una participació alicantina, per dos, pel doctor, i que també en un moment va ser confeccionat a Silacant, en Gràfica Cirilo, una impremta que hi havia allà en Benalúa, que no sé si continua encara, i vam anar allí perquè el tercer número ens vam veure que ens quedaven desbordats en la capacitat de l'impremta que ens feia al principi, que era una impremta de Benissa, que malgrat tindre molt bona maquinària té un pensament industrial. I aquestes coses no es deuen de fer en pensament industrial, sinó que es té que fer en un carinyo artesanal. I ell ens havia fet un llibre, a mi m'havia fet un llibre, i vaig veure que treballava molt bé i vaig proposar de fer el calendari i encantat de la vida. Acabant la impremta va tindre una escissió de socis i vam considerar prudent tornar a les fonts, que era en la Marina Alta, i ens feia la impremta Botella, que treballava molt bé, però pareix ser que existeix una maldició en el món de la indústria gràfica que a cada cert temps hi ha escissió de socis. I aprofitant d'aquesta escissió, i supos que Avellà és un gran patriota i treballa molt bé, li van oferir a ell que m'ho fes el calendari. Com bé veu el calendari, estic content que l'amic Ximo hagi fet un panegíric tan brillant, tan entusiasta i tan carinyós, costa de fer, costava de fer al principi. Ara ja, com ho tenim des de l'ordenador, no és més que anar canviant moltes coses. Per exemple, el santoral no hi ha més que anar corrent en el calendari, en l'ordenador, dies i tal. El més costós del calendari és atinar en quin tema és el que hem de posar cada any. Ja fa 4 anys que treballem monogràfics, llevan del número 24 i el número 25, que vaig considerar oportú fer una revisió de tot el que havíem fet, i com havia tant de material, un any el vam dedicar als il·lustradors i altre any el vam dedicar als autors. I vam fer una espècie de currículum vitae del que havia sigut el calendari fins a aquest moment. I enguany ja han tornat a recuperar en el número 26 la tradició de fer monogràfics. Els monogràfics, nosaltres solen reunir-nos tres, únicament tres o quatre, que són els més antics en fer el calendari, a un dinar tradicional i institucional que fem allà en Dénia. I aprofitem per fer-nos sempre una paella d'aladroc i espinacs, que és el típic que sol fer-se en l'època aquesta de l'entrada de la sardina, fent bo el que el calendari diu que en aquest moment de l'any és quan venen les millors sardines de l'any. Allí parlem de com ha de ser el calendari l'any següent. I hem fet monogràfics dedicats al món del moviment artístic del rococó, han fet un altre destinat també al cine, i en guany ens ha aparegut oportú, supos que ha aparegut recentment, no sé si ha plegat així, un llibre molt interessant que es diu La tormenta perfecta valenciana, no sé si el coneixeu, i és recomanable que ell escau, és d'un professor de València, en el que està, diguem, els valencians que ens llevem de complexos i que posem el cabet a la feina en els tres puntals que han fet anar avant aquest país, que són l'agricultura, la xocoteta indústria i, per supost, també el turisme. Però el turisme ha treballat en seny i en coneixement. Dins d'aquest tot un revolotum que actualment nosaltres estem vivint, en el que ni els mateixos economistes ni els mateixos polítics saben per on tenen què tirar, esperen, sospiten, que aquesta cosa per si mateixa ja pararà, la crisi, estic dient, i que en acabant vindrà a altre món. Però ni ells mateixos ni ningú saben com han de tirar la mà. Què ocorreix quan una persona està atribulada? Quan una persona està atribulada és com, no sé si era Sant Agustí, que deia que en temps de mudança hi ha que estar quiets. És a dir, vosaltres heu vist, quan un pardalet, si està engabiat, quan muda, no canta ni fa res, està quietet allí, esperar que la muda passi i entonces li tornarà l'alegria. Aquest autor proposa que treballem
tots aquests tres pates de l'economia valenciana ensenya amb bona voluntat i amb ganes d'eixir avant, sense fer barbaritats. Suposa que eixirem, però suposa que tindrem que eixir fent cas a totes aquestes coses que m'han fet fort. Consideràvem que el turisme, tal com nosaltres els majors el vam conèixer al principi, va ser una convulsió social i econòmica per al nostre país. D'animaleres i burrades se'n van fer moltíssimes, però nosaltres volíem tractar aquell turisme de les 50, de les 60, en aquell cantó, en aquella cosa tan bonica que existia per aquells moments, i en volem reviscolar aquell món, però al mateix temps sempre reviscolar i, com aquell diu, ensenyar deleitant. És a dir, tractem sempre tots els temes des de la fina ironia i tots els autors que estan ací, els alicantins per pressupost, és com Diògenes, han hagut d'anar a buscar-los en un cresol perquè cada un és molt especial, molt, molt particular. Col·laborar en el calendari es té que tindre una retranca, es té que tindre un fi humor, una cultura popular i sàvia, que això en els autors actuals és molt difícil d'aconseguir. Són fills d'una altra cultura, la cultura de la informàtica, la cultura de l'internet, però els majors són fills del colze, de la llibreria de la Benemèrita, la llibreria Lux, que hi havia per allà baix, que ha desaparegut, m'han dit, i són fills de la búsqueda i d'anar buscant els xicotets entre tresorers que m'han fet fornit de la nostra cultura. Dic això perquè tots els que col·laboren ací trauen la socarroneria, trauen la gràcia i tal. Per exemple, hi ha un article que fa el meu fill, que és el segon, que parla d'un Sant Peregrí. Aquest senyor tracta d'un senyor, un monjo, que era molt entremaliat, que parlava moltíssim i que el seu abat diu, vostè parla molt, diu, per santa penitència li mane que vaiga vostè a Compostela. Aquest pobret agarra el sabronet i aplega allà dalt a Ronses Valles i allà un eusquera no l'entén i diu que l'envia per quasi baix. Aquell home, a mesura que va fent camí, no troba el paisatge verd, sinó que de volta va més sec i més sec i més sec. I al final troba un poble que està naixent al turisme. Aquell home s'espanta de totes aquelles coses que passen. Es tracta també, per exemple, hi ha un article que parla de l'antiga banca, és a dir, els joves no han conegut l'antiga banca com era, era una banca molt humana, mirava molt per la gent humil, i es tracta ahir com eren els antics banquers i com són els actuals. Daniel parla de les begudes que van trobar aquells primers turistes que van anar a plegar per ací. Encara recordo jo que en un campament d'aquests de Front de Joventuts un dia el teu poble ha plegat ja la Coca-Cola, i què és la Coca-Cola, què era això? Penseu que fa uns 50 anys no sabien la Coca-Cola què era. El nostre món que ha desaparegut, no és que nosaltres el mirem amb nostàlgia, és que continuem vivint aquest món, és a dir, que tot el que hi ha pel carrer, tot aquest món actualment que vosaltres, els meus joves, coneixeu, nosaltres el veiem des de lluny i tenim la sort de tindre les bateries carregades d'un món antic, ancestral, patriarcal i ple de carinyo, que ens enfortix i que ens ajuda a viure el dia a dia actual. Si no fora a Xina, nosaltres ja fa anys que estaríem en un geriàtric, havíem perdut l'oremus i no sabríem per què posteniríem. És a dir, que això tracta tot el calendari, volta un eix central. L'eix central és el Don Joan de Plamolins. Don Joan de Plamolins és un personatge que s'inspira en el príncep de Salina, de la novel·la El Guepard, o també del senyoret Tono, de la novel·la de Villalonga, Bearn o la sala de les nines. És un senyor que nosaltres encara hem tingut, el major, hem tingut la sort de conèixer-lo, i era l'home que en el seu poble tenia una carrera i era el factotum i era la persona a la qual tothom recorria perquè era un home que sabia. Era un home que tant parlava en la gent culta com en la gent del carrer.
Però el mateix temps que el senyor este de Bern actua en pla de senyoret, té un alter ego, que és un tal Jaume, que nosaltres diem Jaume Domènech, que és el procurador. Les cases antigues tenien sempre un majordom que era l'encarregat de parlar amb els treballadors del camp, de vendre les collites i tal. Aquesta dualitat de funcions és la que dona vida i anima el calendari. Hi ha un senyoret que està en contacte amb València, en els canonges, té recibit les novetats de València, les porta al poble i el del poble, el llaurador este, l'informa de com porten de comptes camps. Hem deixat de fer-lo perquè era una feina costosíssima de fer, perquè les muses, no, quan el calendari es fa, el calendari comencem a treballar-lo en el mes d'agost i en el mes de setembre. Les muses en aquest moment no estan, et costa treballar i tens que pensar que estàs fent un calendari que tens de posar coses de l'hivern i el cos no t'apeteix parlar d'aquestes coses. Bé, entonces costa molt de fer això perquè teníem dos cartes, una que escrivia el senyoret des de València, donar-li les novetats de què passa per les conselleries X, què passa pels tripijors que tenen els polítics per així i tal, però sempre tractat amb molta ironia. És un home que va a fer-se el xocolata a la xocolateria de Santa Catalina, que va parlar en els canonges a la Seu, que fa tertúlia a l'Ateneu Mercantil i que viu aquest ambient ancestral i tradicional de la València, del mercat de Sant Joans. El de Benissa li contestava dient, senyoret, enguany les coses han vingut mal dades, han tingut una pedregà, han tingut una mil de guà i tal, però sempre tractat en un humor sa i socarró, un poc paregut a el que el tio Q voldria dir. Sobre aquest gran eix circula el calendari. Ahir van afegint-se col·laboracions diverses i tal. Tenim molta estima per la llengua llatina, hi ha uns apartats al costat de refranys que està tret de l'Eclesiastès. Al final, el que insistia Ximo, que parlava de les proves eixes, que són les proves, nosaltres fem l'adivinació de lo que té que fer el clima l'any següent de dues maneres. Un el fem, agarrem per la nit de Sant Joan una ceba, li llevem estels, de forma que tots els estels tinguin la mateixa grossor, els posem en una post i són 12. El primer és a gener, febrer, març, i així contínuament. Li posem una cullereta de cafè de sal allà dins i és curiós, i ho posem dins de, per exemple, doncs això és el fora, i té el riurà, una finestra, una porta, el posem així dins i és curiós que el dia següent observareu que alguns tenen aulla i altres no. Continuarà la sal. Si, per exemple, el 2 té aulla, vol dir que febrer serà plujós. Si el 3 no té aulla, vol dir que març serà sec. Aquest és el tradicional del clafoll de les cebes que nosaltres fem, en la màgica nit de Sant Joan. L'altre és el de les cabanyueles, que nosaltres diem allà baix, diem els brillants. Els brillants hi ha dues formes de fer-los. En tota la demarcació de la nostra àrea geogràfica, parlant de les comarques alicantines, des de la part d'allà, el dia 1 d'agost correspon a gener, 2 febrer, 3 març, successivament. Això és com tradicionalment sol fer-se per allà baix. Però un company meu que era d'Ibi em va dir que el seu avi no ho feia aixina, sinó que el dia 1 d'agost correspondia a agost, el 2 de setembre, el 3 successivament. I anava fent el que deia les anaes, fins a plegar el 12, i en acabant retornava. I li deia, d'una altra volta, deia, no, és que resultava que la primera de l'1 al 12 és la primera part del mes i l'altra equivale a la segona. Nosaltres ho fem, però ho fem per seguir la tradició, perquè comprendran que això base científica no en té, però nosaltres ens ho creiem i ho diem al personal perquè el personal s'ho crega. De tota manera, però ara que talla el dit, aquí la predicció del temps, segons els brillants, gener d'enguany, primera quinzena. Boirines matinals a temperatures agradables, insòlites per a l'època de l'any. Acabo d'encertar, la seva o qui siga. Segona quinzena, humitat elevada i predomini de vent fluix de llevant. Per a febrer ja pronostica pluja, la seva, però els brillants pareix que no tant, diu que ruixats, possibilitat de ruixats, algun que ha de ruixat. Sí. Ja ho veurem, però de moment la primera quinzena sí que han encertat. Bé, és un... En realitat, així,
El primer número que vam fer, com naix? Es preguntarà. Jo sol fer les vacacions a Puigcerdà, a la Cerdanya, i allí vaig veure en una llibrerieta que hi havia un calendari que es deia Calendari del Pagès, en català, i hi havia un altre en castellà que el feia la mateixa editorial, que era Calendari del Padre Pedro Ermitaño de los Pirineus, en castellà. I vaig comprar i vaig veure que s'assemblava un poc a aquell antic que els majors hem vist, que era el de Perací, l'Alcoyanet, el profeta, no sé si així aplegava. El profeta es feia anar en el coll i tenia una difusió tremenda per les comarques centrals de per allà. Ja portava quasi aproximadament uns 100 anys de fer-los, però el senyor Budí, que ja l'havia heretat de son tio, es va fer molt major, va trencar la cama, ja tenia 80 i pico d'anys, i va deixar de fer-lo. L'únic que circula per tota la demarcació de Perací és el saragossano, que cada volta és més ruïn, no s'assembla res al que hi havia antes. Els únics que manté un poc el tipus són per l'àrea aquella de Catalunya, el del Pagès, però en tota l'àrea de Moratros no en funcionava ja cap. A part d'això, com este està germanat en aquest dia dalt, el ponderen i diuen que este és un article de qualitat. És un luxe per a Moratros valencians que des d'allà dalt, Terra Santa, estiguen, diguem-nos, que Moratros fem un producte de qualitat, de benestar content i tal. Com es sufraga això? Doncs el primer any vaig ir pagant-lo jo de la butxaca i fent-lo pràcticament casolà entre el meu fill i jo allí a l'ordinador. El segon any, a la vista de l'èxit que va tindre, ja vam anar a una impremta i així cada volta anar fent-se més gran, fins que el producte mos ha desbordat i jo l'he donat a la comercialització, al Magma. El que Ximo dia ahir dels ajuntaments, són aquests ajuntaments que estan agrupats en una mancomunitat cultural que es diu Magma i és el que coordina econòmicament com funciona la direcció i la propietat de l'obra, és meua, està registrada i tal. Jo content i agraït que hagi tingut tan bona acollida entre vosaltres, vos promet que en aquest èxit econòmic i d'entusiasme que hi ha, l'any que ve vos donaré a vosaltres un lot perquè vosaltres el comercialiseu. Vos encoratge a que aneu a aquestes fires i porràs que encara soc conscient que encara funcionen per ací, per vora Alacant, i que el vengau. A Sant Antoni del Porquet, aquí darrere. Que poseu una paraeta de producte i tal. I no vos agradarà perquè està lleig, però la feina que esteu fent ací a Alacant és impagable. És impagable. Des d'aquelles comarques d'allà baix, d'allà dalt, que es veu amb tantíssima preocupació el que passa en aquesta desficaçada capital en la que teniu la desgràcia de viure, és de veres, vos encoratgem que continuem. Quants anys hem vingut ací en allò del sí a la llengua, els proms de la capital, han portat sempre la bandera avant, hem estat sempre amb vosaltres i no desmalleu. He vist en el vídeo eixe una frase molt graciosa que aplega el cor, una parella que diu és que nosaltres hem decidit viure en Alacant en valencià. Ole, això és molt, molt bonic. Les meves netes, que són alicantines, ja són trilingües. Però jo observo que hi ha influència del castellà ahí i tal, però estiguem vosaltres ahir, jo sé que la vacuna està por a. Moltes gràcies, acabant, si voleu fer algun torn de preguntes, la parlaré, i el senyor Daniel, doncs... Pren la paraula. Pren la paraula. En primer lloc, gràcies a tots per l'assistència. Gràcies en particular també a Joan Josep per la confiança d'un any més, haver-me demanat que participarà i per suposat als que han mantingut la flama en tots els anys anteriors, que és el que li ha donat també el caràcter i, en fi, el nivell, l'elevadíssim nivell, crec que té el Calendari dels Brillants. Dit això, el monogràfic d'enguany és el turisme, ja hem dit algunes de les parts que formen, i a mi en concret em va demanar que parlara de les begudes valencianes. En quin sentit? Quan algú va buscar alguna cosa, en el camí sol trobar-se unes altres.
si venien els turistes i fonamentalment buscaven pues, la platja, el sol, la mar, però es van trobar altres coses, van trobar un país, una gent, una llengua, uns costums, van trobar moltes coses. Algunes de les coses sorprenents per a unes altres mentalitats van ser probablement les begudes. Faré, diguem, un petit, diguem, previ. El menjar, obligatòriament, ha de ser variat. Per tant, tots mengem coses diferents perquè, si no, estaríem malament. I, a més, és una cosa que obligatòriament també té un caràcter social. Algú ha d'aconseguir, algú ha de cuinar-lo, algú ha de menjar-lo compartint-lo, per tant. Però en la beguda és diferent. L'única cosa imprescindible i, a més, suficient és l'aigua. Per tant, tothom podria viure només amb aigua. Les begudes, el fet de tindre begudes variades, diu molt, molt del caràcter d'un país. Com fa les begudes? Com les pren? Té uns components socials i uns components lúdics que són extraordinaris. Probablement, encara que s'ha treballat molt el tema dels menjars com a característica d'una determinada societat, el tema de les begudes és probable que tinga, diguem, més impronta, que marque més el com és, o ens definisca més com és una societat. I la nostra és una societat peculiar. Quan dic la nostra, tenim Catalunya, Balears, País Valencià, en el sentit que tenim una quantitat de begudes extraordinària. Begudes en les que, a més, hem combinat, ens hem inventat. Si la paraula emprenedors vol dir alguna cosa, en el tema de begudes aquí mos donen la palma. És impressionant. De fet, quan vaig acceptar el repte de començar, i anava a mesura que anava, avant, vaig, al moment donat, el telèfon i parlen ell i dic, escolta, esto se'm va de les mans, que necessitaria el llibre sencer. Diu, oi, anem a començar només, per el més senzill, les no alcohòliques. Perquè, clar, si tirem a les alcohòliques, en fi, tot el, vamos, el llibre no tindria prou. Només anem a començar, per tant, de les no alcohòliques. I anem a començar també, tira a fer-ho, i dic, bueno, xei, pues començaré per de quines begudes prenien de xiquets. Ens donaven. Òbviament l'aigua, clar que sí, la llet de cabra i de vaca, fonamentalment, amb els perills que moltes voltes això suposava de les febres de Malta, la brucel·losi, quan doncs no es bullia i la cabra tenia la brucel·la. La llet, però després venia també la llet de fora, la llet en pols que arribava, una novetat, o la llet condensada. Aquelles llets condensades de Nutricia o el Niño, que després van ser substituïdes per la més coneguda de la lechera. Llets a les que, a més, també se li posaven coses, per xiques també, per suposat, se combina la cosa més normal, en sucre. Algunes coses les tenim tan assumides que pensem que és de sempre, no? Algú ha d'inventar, no és que ho inventarem nosaltres, no estic dient això, però la llet se li posava sucre, se li posava una pelleta de llimó, se li posava cacao, canyella, o xocolata, canyella, se li posava xicòria, vol dir, se li posaven la tira de coses. Per tant, la llet. Però després també ens donaven infusions. Algunes infusions avui estarien, diguem, formant part ja del Codi Penal i tancarien a ma abuela si saberen el que em donava. Perquè em donava, entre altres coses, infusions de cascall, o sigui, opi. L'aclarimos. Opi. Una infusioneta. I no ve que dormies. Home, en la glòria. En la glòria. Que el xiquete tos. El xiquete tos. Que eches que feroz. La persona major, l'abuelet i tal, tossint tota la nit. Che, una infusioneta de cascall. Que te'n passaves? Pues ja t'atontaves un poc. Està la dita, ja t'hi va de... Che, està més atontat que una carabasseta de cascall. Pues clar, la carabasseta ja s'havia passat la cosa i ja anaves tu un poquet. Naturalment, és que ningú de vosaltres, que jo sàpiga almenys, ha quedat enganxat a això. Vull dir, el control de les dosis, no hi ha tòxics, hi ha dosis. El problema no són les substàncies, són com s'administren, com se subministren, com es prenen les dosis, això és el problema. Però si només que es posava la carabasseta quan tocava, cap problema. Infusions també de matalafua, d'anisers i tot això, però quan els xiquets tenien
gasos, veritat que sí, era que rotaren, tot això, o sigui, que era infusions i per suposat les infusions clàssiques que després ja de majors morien. Begudes alcohòliques per a xiquets, alerta. Els xiquets, lo normalet. Che, el xiquet ja té un any. Che, pues un biscuitet en misteleta. Misteleta. Ja, i el xiquet en la glòria, la mistela. I, està, veritat que sí? Home, i pa, vi i sucre, che. Pa, vi i sucre. Home, i els mangranes, en vi i sucre. En vi i sucre, alerta, Alerta. I qui no dir del vi en quina. Che, que el xiquet està, està desganat, un poquet de quina. O sigui, vi amb quinina. Clar que sí. Entre altres coses, per a previndre el paludisme. Allò que els anglesos faríem amb la tònica, i després com estava massa amarga li van posar el ginebra i van fer el gin tònic, que era tindre quinina per a poder estar en els tròpics i que no agarrar la malària, doncs aquí, en les zones, diguem, mediterrànies, els francesos, en Alger, en Marroc, així, on li posaven la quinina? Al vi. O com farien els mallorquins per fer el licor del palo. Tot això són coses que, d'alguna manera, aixòs combinats funcionen. Com a més és un poquet amarg, els xiquets tenen més fam. Si tenen més fam, doncs mira que bé. I damunt en vi, la mar de bé, vi dolcet. Glòria, glòria. Per tant, només amb lo de xiquets ja mos apunta a un munt de coses. Les aigües, les llets, les infusions, els alcohols, ja comencem la ramificació. I ara ja de majors, aigua. Primer, l'aigua. L'aigua, la primera, la del cel. La replegaves a l'aljub. I era l'aljub, aigua del cel, que li posaves? Li posaves fonamentalment dues coses. Bé, cal viva, tens un sarnatxet, calç i a l'aigua. Allò començava a bullir, la calç i l'aigua, bull, bueno. Un desinfectant també aporta un poc de calci a l'aigua, que és massa blana. Però també, després d'això, un sarnatxet en mata de bou en llentiscle, una mata de la muntanya, la mata per excel·lència, rametes allí uns dies, i això li donava un sabor a l'aigua, un sabor de monte, a monte. A més, els tanins que té permeten que floculen algunes partícules, que precipiten, xeia, també és una aigua agradable. Una aigua que, gràcies als tanins, a més, produeix salivació, de tal manera que tu mateixa, quan veus aquesta aigua, te lleva més la set. No és únicament l'aigua normal, és l'aigua que te lleva la set. I l'aigua després també es podia guardar en botijons. Mentre que la ceràmica de les zones humides sol ser ceràmica vidriada, la ceràmica nostra, les zones xutes, és una ceràmica porosa. Una ceràmica que permet que l'aigua vagi eixint a poc, sude el botijó, i a l'evaporar-se disminueix la temperatura, per tant, refresca l'aigua. Si no volies que suara massa pel cul del botijó, que provaves primer, l'adobaves en anís, provaves un cul d'anís, i en això d'alguna manera taponava, i la qüestió no suava pel cul, perdies menys aigua, només per lo que era la panxa del botijó. Tot una tradició associada a la distribució de l'aigua, distribució, diguem, en gallet, quan bevies, i fins i tot per a fer joguets amb els xiquets. Tenies els rossinyolets, que diuen allà, o els xiulerets nostres, xiulaors, que són aeròfons, era una mena de canterers xicotets, que tenia una mena de xiulaor, en què poraves un poquet d'aigua i bufes, i és un aeròfon. Segons l'aigua fas les tonades. L'aigua també, diu, bueno, hi ha un tipus d'aigua, que a vegades naix a alguns dolls, a algunes fonts, que està un poc picant, és aigua en gas, és acídules gasoses. Això de sempre ha tingut certa fama d'ajudar a la digestió, a l'expulsió de l'orina, etc. etc. Hi havia gent que anava a balnearis, que tenien aigües gasoses. Transportar aquesta aigua és caríssim, I això, per tant, només que arribava als llocs, amb un preu tan gran que acabava venent-se en farmàcies com a aigua medicinal. La més reputada de totes va ser l'aigua d'una zona alsaciana, que era Cels, i tots coneixem, va quedar ja com a un epònim, aigua de Cels, o Celser, aigua de Cels. Eixa aigua de Cels
ha impregnat fins i tot altre, a marques. A voltes diu, avui hi ha de Cels i és de tal altra marca, però estem referint-nos sempre a aquella. Aigua carbònica natural. Així en teníem fonamentalment una que era en Catalunya, que era la Fonter, que era la Font Picant de Amber, que era al costat de Girona. El Font Amber, Fonter, va acabar. És una que ja dic, venia, arribava molt cara. Podia arribar una altra, que era la Vichy, Vichy català, coneixem, en la que se gasifica un poc. Però arriba un moment en què diuen, bueno, i per què no gasifiquem nosaltres l'aigua? Hi ha un anglès que inventa com gasificar l'aigua, diguem Priestley, segle XVIII, i un altre, un alemany, que ho fa de manera que industrialment és factible de fer en grans quantitats, que li diuen Schweppe. Suepes, com els coneixem, suepes, la veritat que sí, després li posaran quinina i faran la tònica. Què? Quin invent? Ara podem clavar gas dins l'aigua. Si a més gelem el conjunt, en un serpentí gel s'aguanta millor, l'aigua manté la gasificació. I llavors comença tot un procés de dir, bueno, la gent pot fabricar a la manera que feia Priestley i Sueps, fabricaven en sa casa, en el garatge, en un taller, podies fabricar-te tu l'aigua gaseosa. Podies fabricar-te de clavar-la en botelles, ja directament, o bé, agarrar l'aigua i posar el gas, tapar-ho tot, posar-li una espita i tindríem el sifó. Un sifó que, alerta, era perillosíssim, perquè quan començaves a clavar-li gas dins, podies arribar a rebentar el que era l'envoltori, el que era la botella, i això feia ferides. La gent per a fer això a casa pues, havia de protegir-se perquè rebentaven les botelles. Botelles que havien de ser d'un gros especial. Però comença tota una història de dir, bueno, aquí podem fer-ne, i en fem. Algú que diu, che, i si li posem extractes que li donen color i sabor? I van inventar les gaseoses sense color o amb colorants que tenien extractes de llimó, de taronja, i aquí van començar a proliferar. Moltíssimes, però no us podeu ni imaginar la quantitat de gasoses diferents, gracioses diuen en alguns llocs, llimonades dient a València, era el nom, i llavors tenim la tira de noms. Alguns feien referència, per exemple, d'on venien, on s'havien fet, l'alboraiense, la gandiense. Altres li va pegar molta gent per posar-li el nom de la rosa o la flor. La rosa alicantina, la rosa alicantina, la flor de la Nucía, la rosa, la flor del Júcar, patapim, patapim, patapam. En altres casos era noms de persones, Peris i Climent, Dugarref, que volia dir Ferrando, al revés, perquè Sellarim, que és Miralles, al revés, també el mateix, vol dir, aquí tenim aquí noms, vol dir que... O bé, l'amistat, la senyera, el tigre, noms, que teníem noms d'aixòs, fins que ja després altres van vindre, s'ho van apropiar del mercat perquè tenien més potència econòmica, tècnica, financera, del que fora, marketing, que van ser la casera, la revoltosa, la pitusa i tot això, s'ho van fer en això, en aquest mercat. Però, ja, quan dic la flor de la Nucía, els diuen que la Nucía se'n fent. I la tercera possibilitat, diu, te donen a tu els ingredients. Te donen àcid tartàric i bicarbonat, ho juntes i dins de la botella, pam, tapes i es produeix la reacció química i pum, l'aigua de litines. Litines d'Almau, unes pastilletes. El Vesubio, la Nucía, faltaria més, a què sí? Encara en els paperets i la gent treballant allí en sa casa, en dos colors, el blau i el blanc, que també podies usar-los junts o separat per a fer el biscuit, per a donar-li esponjositat, etc, etc. També se li podia posar sarsaparrella, l'antecedent de la Coca-Cola. La flor de la Lucía tenia sarsaparrella, el tigre, sarsaparrella, zarzaparrilla 1001, i s'anunciava a la televisió abans de la Coca-Cola. I fins i tot un químic valencià, Vicente Trigo, diu, che, per què anem a fer gaseoses que tinguin sabor a o tal? Per què no directament agarrem
suc de diferents tipus de taronja, les clavem dins i fem una nova beguda sense gas. I inventa el tirarancus. El tirarancus és un invent valencià, eh? Després va veure l'èxit que tenia, ho compra una empresa americana. Vamos, allò era agarrar tres taronges diferents, fer un combinat que era la mar d'agradable. De fet, fins i tot les primeres botelles tenien tres taronges, tres tipus de taronges, dos taronges i una mandarina, enganxades allí per a indicar, perquè eren botelles, a més, molt boniques. Algunes estaven litografiades, però altres tenien relleus, de tot, tot acabés la botella i tenien el relleu, d'una forma del que fora. Això va ser una de les coses que van usar les grans companyies de fora per a fer-se en el mercat. Una ampolla d'eixes costava 25 pessetes de l'època. Si era de sifó, 60 pessetes, i la càrrega, 2 pessetes. Dos pessetes, carregaves i si tornaves el casco, te donaven els diners del casco. Què feien aquelles companyies? Compraven els cascos. Desabastien al petit comerciant industrial que feia les gaseoses. I així no se van carregar a moltes. Infusió, s'he comentat abans, timó, sàlvia, catagüeso, manzanilla, herba lluïsa, ha sigut un mastó. De lactis, un parell de cosetes només. La llet preparada, amb llimó, amb panyella, amb sucre, és un invent, el fet que tinc canella, en primer lloc, mos diu ja que els àrabs i els jueus estan darrere, és la primera cosa. Però per on apareix per primera volta esmentada la llet preparada és en un manual eròtic català, un dels primers que es fa a Europa, el Kama Sutra nostre, que es dia Speculum al Foder, o sigui, Manual del Fotre. Què? Era Manual del Fotre. Veritat que sí, Speculum al Foder. Que, alerta, no se dedicava únicament a postures, se dedicava a les formes de seduir, se dedicava a la higiene, pre i post acte sexual, i se dedicava també a quines coses, quins productes eren afrodisíacs. I com que la canyella tenia fama d'afrodisíac, van fer un preparat, que era el que nosaltres diem la llet preparada. La llet preparada. Després van posar també, podien posar clara d'ou batuda i teníem la llet merengada. I podien tindre la llet gelada si la posaven en una garrapinyaora i li pegaven voltes envoltada de gel amb sal. Veritat que sí, alguns encara recordem vagament això, una garrapinyaora. I naturalment això ho podies començar a combinar. Che, fent el mateix però amb llimó. Entonces tens l'au i el llimó. I tens això mesclant la llet preparada en l'au i el llimó. I la llet preparada en les horxates o en l'au i el cibà. I acaba les horxates. L'altre món, fascinant. Horxata, la paraula horxata. Remet a l'ordi. Ordi. Ordi, vosaltres també diem cibà, l'ordi o cibà, inicialment de fent brous, caldos, d'ordi, que se li donava als malalts. A poc, aixòs caldos de malalt, se li van posant altres coses, pipes de carabassa, amela picada, avellanes, i van canviant les proporcions. Al final, l'ordi va desapareixent, quasi, i fent-se una beguda que era només d'ordi, només de cibà. Això serà l'aigua cibà. L'aigua cibà. Amb sucre moreno, més o menys torrefacte de la cibada, etc. I color fosc, veritat que sí? L'ha inconeguda encara, se'n fa. I tot el demés, va conservar el nom de l'ordi, els italians, que havia molta connexió amb el regne de Nàpols, i nosaltres diuen orsata. Això, aquest derivat, nosaltres diem ordiat. Ordiat, els prepares generalment en València acaben molts en at, carabassat, veritat que sí, o que en aragonès seria carabazate, ordiat, espencat. Quan fas una preparació, l'ordiat era l'orxata italiana, nosaltres vam acabar dient-li orxata, però dient-li ja una cosa que no tenia ordi. I era potser amela picada, deixada macerar, i preparada, més o menys gelada, si la fes en gel havia de ser engranisat perquè les partícules de la mel, la massa grans, suraren, o
una cosa relativament nova, que era la xufa. I tot ja coneixem la horchata de xufa. Torna a dir, havia de mel, la d'arròs, la d'avellana, han hagut, combinats d'aixòs, la tira, però la que té més anomenada avui en dia és la que mos repet a la xufa. I, per últim, una cosa curiosa, estan també les begudes per a senyoretes. Perquè moltes de les begudes, sobretot les alcohòliques, eren per a homes, no hem entrat en les alcohòliques, però per a dones hi havia unes begudes especials. A voltes una manera d'emmascarar l'alcohol. Entonces, el que fes era donar-li uns aromes o uns colors vistosos, violeta, d'aixòs que tiren d'esquena, però era per senyoretes, entonces ja no passava res. I entonces, a voltes eren preparats hidroalcoholats, l'aigua de tarongina, aigua d'azar, la passiflorina, sento me va comentar, te'n recordes? La passiflorina, que se prenia pel susto. Entonces, quan s'han nerviós, tenien una ansietat. Una cullerada de passiflorina. I entonces era un bon... Dius, xei, estic nerviosa. Vaig a fer-me... Un diento. Pel susto. Això sí, sempre era pel susto. Bueno, espero que pel susto no siga el que mos ha donat jo, sinó que més o menys siga un panorama de la enorme varietat, la diversitat, només de les begudes no alcohòliques que es van trobar aquests turistes quan van arribar aquí i van veure que, a més de mar i platja, hi havia cultura darrere i de molt tipus. Moltes gràcies. Si voleu fer alguna pregunta, fer un petit col·loqui o... De l'especulum mal poder, del segle XIII. És medieval. És medieval, és antiquíssim. És antiquíssim. Això està editat en Mallorca. Mirall del fotre. El títol... L'original llatí és especulum al foder. Al foder, que és una paraula que m'ha cridat l'atenció, però és mirall del fotre, o manual del fotre. I això hi va la Inquisició filmada... Això és anterior a la Inquisició. No? Sí, és anterior. Perdó? Que no hi ha Inquisició. Però això en aquella època era anterior, no. I després, quan va arribar la Inquisició, pues, algú estaria amagat, quedaria amagat i no li farien... no sé, no tinc més notícies, però que ha arribat fins ara. Ha no? Arribat, està, sí. I bé, hi ha un cantant, Roger Mas, que és de la comarca de Solsona, que és magnífic, jo recomanaríament, Roger Mas, i en una cançó diu vent catabàtic, mirall del fotre, i esmenta el llibre. Vent catabàtic és el que té d'alta baix, i mirall del fotre, i les fronteres són curts, però fins una cosa, únicament l'esmenta, no? Perquè això ha continuat, i el llibre existeix. O sigui, no sé jo si serà fàcil de trobar o no, però és fàcil de trobar. Alguna pregunteta? Heu llegit abans això dels eriçons, de que en les calmes de gener... Així, els eriçons de mar, suposa que serà els eriçons de mar, clar. Així, els eriçons li diuen bogues marines. Bogues marines. No sé per quina raó, però... No, doncs a partir de... Així diuen bogues marines. Sí, sí, el cap de la nau divideix en dos el nom. En Xàbia li diuen bogamarins. I en Dènia, que està al costat del cap, li diuen eriçons. A partir d'ahir, Moraira, la costa de Benissa, cap a Camunt, eriçons. I ja no sé està on aplica. No sé si per ací es diuen eriçons o boga marina. Tota la vida boga marina. Ara està prohibidíssima la seua pesca, no? Únicament permeten traure una dotzena i els que trauen al mercat són del Cantàbric, que no tenen res que veure en el de Moratros. Això van a començar a capolar-la tota la collita els francesos, perquè els francesos se'l prenien... Davant de ma casa, sí. Els francesos se'l prenien en el que es diuen anisset, que era l'absenta. Se'l prenien en això. I, bueno, estan els que són moros i els que no són moros, tal, però la cosa està ja esquilmadíssima. Els que porten, no són els que porten als mercats, són efectivament del Cantàbric, són de color verd, tenen més molla, però el gust este de per si ja no el tenen.
hem anat perdent coses, i trobant-ne altres. Doncs molt bé. Doncs si no, ningú no vol dir res més, recordar-vos simplement que estem en el cas del Tio Cuc. Si ha hagut el gust de fer-se soci i col·laborar en l'entitat, pues, ahir n'hi ha bullet de inscripció i jo ja podem donar tancat de l'acte. Gràcies al senyor Cardona, que baixa des de Benissa, i fins una altra ocasió. Vale. No sé què serà, no? Bueno.